Granollers avança en la transformació verda cap a una ciutat més sostenible i saludable. Abans del 2026, transformarem el riu en un ecosistema lliure d'obstacles i que afavoreixi la biodiversitat. Connectarem el riu amb la ciutat a través del passeig fluvial i el parc amb més arbres, més ombra i més superfície permeable. I una nova passera vincularà el Parc del Congost amb el passeig de la Conca del Besòs fins als aparcaments del marge dret del riu. Treballem per apropar la natura a la ciutat. Un eix verd travessarà els carrers Tres Torres i Emili Botey i crearem dos àmbits naturalitzats a Primer de Maig i a Instituts, prioritzant la mobilitat sostenible. Granollers disposa d'un recurs valuós, l'aigua regenerada de Can Cabanyes. L'ampliació d'aquesta xarxa d'aigua ens permetrà regar els espais verds de la ciutat. Fem front a la crisi climàtica i volem fer-ho amb tu. Granollers, cap a la transformació verda.